agrada anar en bicicleta i posar-vos els patins? Doncs les festes majors de Sabadell us permeten recórrer diferents punts de la ciutat amb bici o patinant, amb molta gent més. Aquesta és la passejada popular amb bicicletes i patins, una activitat que té molts participants. Centenars de persones s'hi apleguen per fer un vol per Sabadell a dilluns al matí. Hola, com et dius? Emma, Quants anys tens? 7. T'agrada anar amb bici? Et cansaràs? Com et dius? Pol, Quants anys tens? 5, De quin barri ets? Sabadell, T'agrada anar amb bici? sí, I és la primera vegada que vens aquí? sí, Hola, bon dia, com et dius? Quants anys tens? Què és el que portes a dalt del casc? El recorregut. Creus que et cansaràs? Hola, quants anys tens? 10, T'agrada anar amb bici? sí, Has vingut alguna vegada a la bicicletada? sí, T'has cansat? Hola, bon dia, com et dius? Ángel. Quants anys tens? 10, Has vingut alguna vegada? no, T'agradarà anar amb bici? sí, Et cansaràs? no sé, Els participants de la passejada fan un recorregut per Can Feu, Can Rull i Can Llong, entre d'altres. Una manera diferent de recórrer la ciutat sobre rodes a les festes majors de Sabadell. Joan, Blanca, Petit Sabadell, Ronda Ponent.